Un, dos, tres. Stop your ass now. Feel the energy flowing as I roll. Just a little one. Why is it American? L'Elio Gabal va néixer l'any 1995, la va fundar un amic italià que es diu Paolo. Bueno, la programació de poesia i de música ja havia començat l'any 95. A partir del 2000 va adquirir certa estabilitat i va ser sobretot a partir de 2004, que és quan va entrar l'Artur com a programador musical, i quan vam establir els trimestres de poesia com a cicles poètics regulars, va ser quan vam començar a fer una programació estable del tot. I intentem fer 2-3 concerts per setmana i un recital poètic. És el quart any que fem això, que aquest afortunat nom de Festigàbal. Durant les festes de Gràcia, la gent de l'associació de veïns de la plaça Rovira ens deixa el seu escenari i nosaltres tenim 3 nits allà amb llibertat total per programar el que vulguem. Aquest any tenim Manel i el New Raymond, la Inara Legardón, que va ser la primera amb qui vam contactar perquè l'any passat no va poder venir, gent que està preparant ara coses com els Entartete Kunz, per exemple, que tenen un disc nou a punt de sortir, i les Mian de Vis, que també han començat ara fa poc i l'any que ve segur que faran moltes coses. Solem portar o intentar portar algú de fora, els Winsdorf for the Derby estaran aquest any. Pot agradar tant a les tietes com a la gent així més inquieta, com si diguéssim. No, home, Barcelona és un lloc molt maco, devia ser molt maco abans de fer tot això que hem fet. Abans de les inversions bàrbares. Sí, no es pot anar a menjar a l'hora que vulguis. Clar, el Miquel, a mi a vegades ens agradaria anar sobretot a sopar a l'hora que vulguem i a menjar el que nosaltres vulguem. No ens agrada que no hi hagi llocs per fer música en directe, això està claríssim. Llocs de petit format o de format mitjà, no n'hi ha, cada vegada n'hi ha menys, i això està claríssim que no li agrada a ningú. La gent, no? La gent de Barcelona, els nostres amics particularment. Ara hi ha molta més gent que toca, crec, que abans. Treballant aquí, doncs, l'obion de maquetes que pots rebre és impactant. Aquí a Barcelona fots una patada i surten 30 grups de sota la pedra, però, i també tothom té 5 o 6 grups, no? Vull dir que és molt, el pluriempleo està molt ben vist també, no? I la diversificació de l'oferta i tot plegat. Vivim bastant bé a Barcelona. 5 camí molt lluny d'aquí a l'altra banda de la...